Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, els saludem. Avui, sobre la taula, dos assumptes. En la segona part del programa anem a entrevistar, està a punt d'arribar ja, una jove d'Ucraïna que va fugir, ajudada per son pare, de la guerra, de l'invasió russa. Ella és músic. Ara està vivint amb la part de la seva família en la localitat de Benifairó de la Valldigna. Volem parlar amb ella per veure com ha sigut aquesta experiència, aquesta tragèdia, i sobretot conèixer la seva música. Es contarà el seu testimoni front a la guerra en Ucraïna. Però la primera part, fem una parada en la Setmana Santa de Gandia. Ja coneixem les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia i volem tancar amb un bon final, no?, aquestes entrevistes dedicades a la Setmana Santa de Gandia. De ben segur que són les tres persones que m'acompanyen com a regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia en l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Piconé. Bona vesprada, Miguel Ángel. Hola, bona vesprada. Molt ben acompanyat per la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat del 2022, Mari Carme Sarrió. Mari Carme, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. I si està la padrina, està el president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja estem en la Dilluns Sant, ja pues, estan en marxa les processons, els dies grans estan a punt d'arribar. Disfrutant, no, Miguel Ángel, de la Setmana Santa de Gandia i confiant que tot vaja, que tot continuï bé. En teoria no té per què anar malament. Hem estat estos dies mirant el cel. Sí. La setmana passada van tindre algun dia plujós, com el dimarts i el dimecres, però ja afortunadament pues, els actes del cap de setmana s'han dut amb normalitat. Tenim una setmana per davant en la que ja a partir d'avui comencen ja les processons de trasllat de totes i cadascuna de les germandats de la Setmana Santa i tenim ja dos dies molt assenyalats. Un dia que jo dic que és el dia de les germandats, que és el Dijous Sant, i un dia que és el dia de la Junta Major, que és el Divendres Sant, en la processó del Sant Soterrar. Per tant, jo crec que ja després d'aquests últims tres anys de sequera ja toca gaudir d'esta Setmana Santa i de gaudir de la Gandia del carrer, no de la Gandia recollida a les parròquies com en la darrera Setmana Santa. Així és, Maricarme, així la carrer, processonar al carrer i que estiguem nosaltres, les càmeres de Tresafort, per a poder captar alguns d'aquests moments en directe, per a portar les cases, són moments que toca que arriben perquè hi ha gana i s'ha de viure, no?, d'aquesta manera, en aquest context, al carrer processonant. Sí, sí, s'ha de viure en plenitud, tots al carrer i gaudir de la Setmana Santa i de la fe, de la devoció, de la convivència de la gent i de les ganes de disfrutar d'ella, de tota la Setmana Santa, que estem esperant-la amb moltíssima il·lusió i més a Gandia, perquè la gent de Gandia és molt acollidora, molt integradora, molt a propa i que gaudisca. I els xiquets, i els xiquets també. Quan tindran vacances de l'escola, tots al carrer, a veure les processons i el sentiment que comporta la Setmana Santa, en tots els actes. Així és, grans i menuts, perquè sí, a més sí, està sí. El relleu generacional, sí. Moltes famílies senceres, diverses generacions que estan en una mateixa germandat, i això és un goig, no sí. Veure-ho, aquesta participació. Emili, a través de les 18, que és el que dic, que aquesta celebració que enguany estem celebrant-ho de la Declaració d'Interès Turístic Nacional, ja estem celebrant-ho, és gràcies a totes i cadascuna de les 18 germandats, no? És evident, no? Són les 18 germandats les verdaderes protagonistes de la Setmana Santa de Gandia. Són elles les que fan les provisions que tenen la seva imatge. La part que es pertoca a la Junta Directiva de la Junta Major és estar al seu servici per a que tot isga el millor coordinat possible com està ocorregant fins ara. No? I lo, com estàs dient, estem fent l'estrena de la Setmana Santa d'Interès Turístic Nacional que fins ara no l'havíem pogut celebrar al carrer. Clar. També dir que és una coincidència, no?, que es van nomenar, es van donar com a Festa d'Interès Turístic Nacional el 3 de d'octubre de l'any 19, la festa del nostre patró, i estem celebrant la primera Setmana Santa després d'això en l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Sí. És dir, que d'alguna manera, pues mira,
allò que van tindre tornem a repetir-ho ara i estem retrobant-nos en aquesta Setmana Santa que no van poder celebrar l'any 2019. Així és, Miguel Ángel ha dit l'any jubilar, que és important que completem la Setmana Santa amb les diverses activitats que des de l'Ajuntament van afegir-se per aquest any jubilar que tenim tan, una data tan important per a Gandia. Així no és, els trasllats pràcticament ja han acabat de la imatge peregrina de Sant Francesc de Borja, que ha visitat totes i cadascuna de les parròquies de la ciutat. Queda una, que és on està precisament la imatge peregrina del Sant, que és la de Sant Nicolau, que es farà un acte especial el pròxim mes de juny. També s'han celebrat una sèrie de conferències, concerts, sí. Però queda la traca final, que serà el dia 3 d'octubre, perquè és el dia del patró, i jo crec que en aquest cas, tant la Setmana Santa com la comissió organitzadora de l'any jubilar han anat a agafar-se de la mà, que crec que este que ser com toca. Sí, i a més hem estat comprovant per les visites que estan fent-nos així, les 18 germandats, que sembla que estos anys anys de paró, però s'han posat les piles, no han perdut el temps, s'han posat a treballar per a fer aportacions noves a la, al conjunt de la Setmana Santa. El que està clar és que la Setmana Santa no ha parat, no, no ha parat. Celebrar-me en el... La primera, no, en casa, perquè no podíem fer-ho d'altra manera, en la vostra col·laboració, no? Sí. De mi com a mitjà de comunicació que podem celebrar la segona a les parròquies, però sí que és de veritat que les germandats no han parat d'idear coses, no? Perquè sí. Jo penso que aquest reconeixement, no, com a festa d'interès turístic nacional ens ha portat aquest al·licient, no, d'intentar millorar la nostra Setmana Santa, que de fet ja és una Setmana Santa com cal, no? Una Setmana Santa que... Podríem convidar a tota la gent que vinguera, no? Que el que ens interessa és que la gent vinga i vega tot allò que fem al carrer. No? Està clar que les germandats han fet moltes propostes noves, des de la Junta també alguna han fet, perquè com sabeu vam celebrar la tamborrada companyia sí. El mateix dia que el pregó, i algunes novetats que anirem fent. El que es tracta és de que aquest reconeixement que han tingut vaig creixent, no? Vaig creixent. I penso que les germandats ho han captat perfectament i estan fent un treball magnífic durant aquests 2 anys per a ser tal d'aportar imatgeria nova i actes nous a la nostra Setmana Santa. I a més, estem parlant d'un producte turístic perquè, amb respecte a aquesta passió, no? A aquest sentiment, l'espectacle que suposa la Setmana Santa de Gandia com a reclam turístic. De fet, tenim pendent fer una entrevista a la directora d'este hotel RH Bairena en Espa de la platja Gandia, Bea Martínez, per a que es parli un poc de la previsió, però ja sabem que hi ha molta gent que ja n'ha fet la reserva perquè tenia gana de vindre a Gandia amb la Setmana Santa de Gandia com a excusa. Sí, sí. El reclam que suposa. Bueno, jo crec que la declaració de festa d'interès turístic nacional és un reclam, evidentment, i Setmana Santa ha sigut sempre la que ha marcat el pols de la temporada turística sí. De la platja de Gandia. Jo recordo fa anys que quan la Setmana Santa era bona, turísticament parlant, l'estiu era formidable. Ara estem en un altre punt. Jo crec que el turisme va canviant, com tot, independentment de l'oratge que faci. Però jo voldria destacar també que precisament per a que una festa siga declarada d'interès turístic nacional han d'haver aquest esperit de superació que ha dit Emili, incorporar nova imatgineria. Tenim 2 imatges noves, tenim el Crist jacent del Sepulcre que eixirà en processó la matinada sí. Del dijous al divendres sant, sí. Tenim la Verge de la Sang que processionarà el dijous sant, i tenim moltes novetats, com haureu anat desgranant al llarg de totes aquestes entrevistes, perquè, com tu bé has dit, les germandats no han estat parades ni un minut. Hauran estat, diguem que aletargades per culpa de la pandèmia, però parades no han estat ni un minut. Així és. I més d'una també, Mari Carmen, es comentaven que aquesta experiència de l'any passat de deixar el carrer i passar el que eren els actes processionals als interiors de les esglésies sí. Ha sigut molt bona experiència, i alguna que altra... mantindrà ese moment o té la idea de mantindre ese moment tan, tan íntim sí. No? De que suposa sí, estar a l'interior que va suposar. Sí, sí. Jo crec que aleshores aquest any la Setmana Santa serà doblement feliç i jo crec que ens caurà alguna llagrimeta inclús, però de felicitat. De veure sí. Que estem tots al carrer i que tots estem ahir en la Setmana Santa, tots unidets. Perquè sí. No recordo de qui era el mandat? Del Crist jacent. Del Crist jacent. Del Crist jacent, la crucifixió. Sí. Suposa que serà completament diferent el viure la Setmana totalment, Santa sí. Des de l'interior de la germandat
ara com a patrina i cambrera del qui ressuscitat, sí, no? Sí, totalment diferent, perquè ara que estic vivint en primera persona, jo no tenia ni idea de lo que suponia totes les 18 germandats, cadascuna en les seues actes, la Junta Major, el president, tota la directiva, perquè ho fan de cor, en carinyos, bondadors, en molt de valors, l'acció social, i jo m'ha trobat i que de vegades em persigui, jo dic, com pot ser això tan bonic? I jo dic, i em corre a mi l'alegria per dins de les meves venes i dic, és que a cada germandat, cada acte que fa, és meravellós. Així és. A nivell de fe, de devoció, de carinyo i d'amor. I la gent de Gandia també, encara que no siga confrar i confraresa, la gent de Gandia, quan em veu, fa Mari Carmen, este any sí que gaudirem de la Setmana Santa. I dic, i tant que sí, tots al carrer i no ens perdem res. Així és. I aquelles persones que puguin eixir al carrer per algun motiu, el que siga, sí. Ahí estaran les càmeres de Teresa Forn. Ai, vosaltres no podeu faltar. Vam estar en el final de la tamborrada, perquè no es podien perdre. Al principi era el pregó, però van dir, el fet d'aprofitar que s'unís en el mateix escenari, sí. Ha que aprofitar aquesta tamborrada en el pregó, que allí va estar el nostre company Enrique Bodí, sí, Diumenge de Rams, i evidentment, les últimes mirades, estarem ahí com a aquest acte novedós, que si continua aquesta evolució, Miguel Ángel, aquestes novetats que tenim ara, en quant a actes, imagineria, si l'any que ve o d'ací dos anys més, la declaració pot augmentar. Jo crec que no, perquè l'esglaó superior seria la declaració de Setmana Santa internacional, però jo crec que la Setmana Santa, conforme la coneguem els cristians, és una Setmana Santa nacional espanyola. Sí. Però si haguera, evidentment, si haguera un organisme internacional, pues jo crec que aspiraríem a aquesta condició de Setmana Santa internacional. Sí. Perquè moltes vegades, parlem de Setmana Santa, moltes vegades al cap, Sevilla, directament. Sí. Però en Gandia n'hi ha bons elements i trets identificatius exclusius de la Setmana Santa de Gandia. A veure, està clar que sí, és dir, podem parlar d'aquesta processó, no? O sigui, la processó general del Divendres Sant, el sí. Que hi ha una perfecta catequesis de lo que és la passió sí. I mort de Jesucrist, és dir, en pocs llocs s'estructura així, no? I així tenim pràcticament tots els moments de la passió representats en la nostra imatgineria. Hem de dir, i així anar amb orgull, no? Que la nostra imatgineria és una de les millors de la Comunitat Valenciana, sí. Però de part de l'Estat espanyol, no? I entonces tot això té que motivar a que la gent vinga a veure'ns. Miguel Ángel diu que no podem aspirar a més. Jo penso que hem de continuar creixent. Hem de continuar creixent i hem de continuar sent més, no? I reconeixem que ens vinguen, pues això serà, no? I no ho fem per el reconeixement, no? Sinó perquè nosaltres hem de representar el que és la Setmana Santa, no? Tot allò que es fa dins de les parròquies perquè la gent ho vega al carrer, no? I serà la nostra tasca. I quan millor la fem, pues evidentment, pues més gaudirà la gent de veure'ns. Així és. No? Bueno, és un poc la idea. Sense oblidar la visita de Sepulcri de la Setmana Santa de Gandia. Sí, com estàs dient, en guany és un també especial per ser l'any jubilar i s'ha fet i s'ha trasllat, no?, de la visita de tio. A més de fer-la en el Palau, que l'aforament és més menut, fer-la a la col·legiata, que l'aforament és més gran. Ha sigut un encert, no?, però ahir està treballant en això la comissió tècnica de l'any jubilar per a que així no poguera ser. No? Entenem que és un donar-li més valor encara a lo que representa la visita del sepulcre per als gandians i, evidentment, perquè és una representació feta per el nostre patró, Sant Francesc de Borja. Així, esperant que acabem aquesta xerraeta, clar, tots aquests afegits suposa, jo no sé si aquesta responsabilitat se senta a la Junta Major o l'Ajuntament també té que hi ha que mirar l'anar afegint per a no solapar-se, per a respectar horaris del que ja hi ha al que anem afegint, això s'ha d'anar tenint en compte. A veure, és una tasca difícil però agradable. És a dir, perquè al final, si tot ix bé, evidentment, nosaltres que intentem de coordinar que totes les processos no es munten una a l'altra, no? Però al final, quan veus el resultat, que està així i que tota la gent col·labora perquè tot ix bé, pues la veritat és que aquesta tasca és superagradable, no? I sempre entenem que la Setmana Santa de Gandia pot créixer, no? I per a créixer es té que donar aquests xicotets problemes, no?, que al final se resolen en positiu, no? Perquè al final totes les germandats estan per la mateixa llavor, és a dir, per fer d'esta Setmana Santa de Gandia una Setmana Santa cada vegada millor. Així és.
pues ahí estarem nosaltres, tot l'equip de Telesafor, per a els moments més destacats, podríem dir, alguns dels moments més destacats, acabant, evidentment, amb aquest gloriós encontre del diumenge de Resurrecció, per a també portar-ho a les cases. Enhorabona per la part que vos pertoca, que no és poca, per fer de la Setmana Santa de Gandia el que tenim actualment, i d'ahir en amunt anirem treballant. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per acompanyar-nos. Sempre a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit. Anem a escoltar a un nou testimoni d'una jove que amb cotxe va fugir de sa casa en Kiev, en Ucraïna, fugint de la guerra. Està allotjada en una casa que ha llogat en Benifairó de la Valldigna. Ella continua lluitant per el seu somni. Ella és cantant, compositora, escriu la lletra, composa la música de les seues pròpies peces. De fet, poc abans de fugir de sa casa en Kiev, en part de la família, havia acabat de composar una última cançó. Anem a escoltar-la, perquè ja té videoclip. Així és que seguim. Seguim nosaltres, seguim en el temps de magazín i ara volem tornar a posar la mirada al problema de la invasió russa d'Ucraïna. Continuen arribant a la nostra comarca famílies, persones refugiades que van fugint de la invasió russa i així en la nostra terra troben la tranquil·litat de moment. Molts d'ells pensen tornar al seu país, només s'acaba la guerra. És el cas de la jove que ens acompanya. Ella és músic, ella composa les seues cançons, la seva lletra, la seva música. Està vivint ara amb la seva germana, amb sa mare, amb la seva iaia, amb els seus dos gossos i amb el seu gat en Benifairó de la Valldigna. Amb tots ells, inclosos els animals de companyia, va vindre des de Kiev fins a Benifairó de la Valldigna en cotxe, fugint de la guerra. Està així des del passat dia 13 d'aquest mes de març. Ens presentem, ens acompanya Anna Nación. Anna, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, necessitem l'ajuda per a fer la traducció des de l'ucraïnès a la nostra llengua i per això me paso al castellano porque así mejor, más fluida la charla. Nelia Bazán, Nelia, muy buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Bueno, es un placer volver a hablar contigo, agradecerte que te hayas prestado para hacernos la traducción, la interpretación, para poder mantener una charla con Ana. Y aprovecharemos para hablar, porque empezaste con un grupo de WhatsApp, pasaste una página de Facebook, Gandia con Ucrania, y ya has constituido la asociación Asociación Ucraniana de la SAFOR. Vamos a hablar de todo eso. Pero antes vamos a hablar con Ana. La primera pregunta. Desde el 3 de marzo en Benifairó de la Valldigna, ¿cuándo y cómo fue la salida de Kiev? Todo comenzó de madrugada, el 24 de febrero, cuando primero la mamá se despertó con el sonido de unas explosiones. La hermana también estaba oyendo disparos y después llamaron a Ana y se dieron cuenta de que comenzó algo muy grave y tenían que actuar, tenían que salir de la ciudad. Es que la situación de esta familia es más delicada por el hecho de que tienen una persona discapacitada. En concreto, la abuela tiene movilidad reducida, entonces necesita ayuda de otra persona para desplazarse y para moverse. Y en este caso, era muy problemático tener que bajar a los refugios frecuentemente y tenían miedo, además, de quedarse todavía con menos posibilidades de satisfacer sus necesidades más básicas. Entonces, han decidido trasladarse a la parte oeste de Ucrania, donde tienen unos familiares. Cuando llegaron a la parte oeste de Ucrania, en la provincia de Ternópil, tienen a unos familiares. Entonces han podido estar unos días en su casa. Pero claro, por el mismo problema de antes, al ver avanzando las tropas todavía más cerca, tomaron la decisión de continuar el viaje para salir del país, porque estaban muy asustados de que podían quedarse ahí y ya en cierto momento pues no poder salir.
Справа в тому, що затори були дуже великі і тому En esta etapa del viaje también les ha costado mucho porque en aquellos días ha habido muchísimos atascos. Entonces, para avanzar muy pocos kilómetros se tardaba muchísimo tiempo. Entonces, para llegar de la provincia de Ternopil hasta Wrocław, que está en Polonia, han tardado 4 días. Cuando de normal creo que se tarda, pues, no sé, unas horas. Entonces, ha sido un viaje muy agotador. Pero a pesar de eso, estaban muy contentas al ver que la gente a su paso salía a recibirlos, les llevaba comida, les llevaba pues bebida y juguetes para los niños. Entonces, eso les ha dado ánimos y les ha hecho sentir muy bien. ¿Y cómo sigue el viaje? ¿Por qué Benifairó de la Vaidigna? В нас є знайомі тут, моєї сестри подруга близька, вона Bueno, resulta que tienen una amiga y la hermana de esta amiga sí que vive en Benifairó. Está casada con un español. Entonces, el primer punto de llegada pues hicieron este, Benifairó, con la esperanza de quizá con el tiempo mudarse a Valencia, porque claro, en la capital hay más posibilidades. Pero cuando ya estaban aquí, descubrieron que en Valencia era todavía más difícil de encontrar la vivienda, especialmente teniendo en cuenta que tienen a la abuela, y no tener ninguna vivienda en concreto y ver que los precios eran muy altos, pues decidieron que era más cómodo y más práctico quedarse en Benifairó. ¿Y qué tal la vida? ¿Cómo es el día a día de toda la familia, de las hermanas, la madre, la abuela en Benifairó? Claro, el viaje fue muy largo y la abuela ha sufrido mucho durante el viaje. Entonces, si antes podía andar, aunque sea un poquito, ya después de ese viaje ya dejó de andar. Y aparte, cuando llegaron, no podían traer con ellos ningún carrito de ruedas de esos. Entonces, también el otro problema que surgió de cómo podían trasladar a la abuela del coche a la vivienda. Pero resulta que la gente que los había acogido y en general la gente que vive en el pueblo, enseguida no se sabe de dónde, han conseguido un carrito de ruedas y han ayudado en todo lo que han podido. Entonces, claro, esto llega mucho al corazón, hace sentirse muy bien, hace sentirse pues querido, apreciado y protegido, y la chica y su familia están muy agradecidos por esta acogida. He dicho al principio que es música, letra, la música lo compone ella. Antes de salir de Kiev, de su casa, compuso una nana, una canción de cuna, Lullaby. Fue la última composición antes de huir de la guerra. Я планувала написати міні-альбом. Esta canción fue pensada como una parte de un álbum entero que estaba previsto para salir en mayo, y la idea de la canción surgió unos días antes de que comenzara todo, porque por lo visto había un presentimiento ya de que las personas que necesitan apoyo, cariño en un momento difícil, al escuchar este texto y esta música, les ayudaría a sentirse mejor. Мені б допомогла така пісня, яка мене обіймає, і я її написала тоді. Pues vamos a sentirnos mejor. Vamos a ver y escuchar ese videoclip. Lullaby es el título de esta pieza musical, una cançó de Bressol, una nana que está escrita y composada por Anna Nation. Esta es la pieza, el videoclip, Lullaby. Sing you this lullaby.
Bueno, ahí estaba Lullaby, el videoclip que se quedó ahí, ¿no? A las puertas vino la guerra y lo paralizó todo. Vamos acabando ya esta charla. Ana, me gustaría preguntarle a Ana Nelia si su idea, la de su familia, es nada más pueda, cuando pueda, volver a su país, a Kiev, a Ucrania, y seguir allí su vida. Знаєте, коли я знаходилася в Україні, я дуже багато думала про те, що хочу мандрувати, хочу подивитися. Una cosa es cuando uno viene va de viaje, porque viajar es bonito y ver otras tierras es bonito, pero otra cosa es salir de una manera forzosa y estar aquí. Entonces, claro, al ver todo este país tan precioso, ver estos naranjos tan bonitos, no lo disfrutas plenamente, porque siempre estás pensando en volver a tu tierra, volver a encontrarse con tu gente y volver a sentirse en tu lugar. Там мої люди. Я не можу сказати, що буде завтра. Єдине, що я можу прикладіть. І я просто розумію, що я можу писати пісні, я можу доносити за допомогою творчості. Bueno, la música es mi vida, la música es muy importante para mí y me encanta tener este poder y saber que puedo aportar algo al mundo a través de la música. Y de momento la intención es quedarse en Benifairó y estar ahí, porque independientemente si estoy en Ucrania o no, yo puedo seguir componiendo. Y de hecho estoy buscando colaboraciones para crear música pues en compañía de otros músicos, porque aquí hay gente con muchísimo talento y pueden surgir cosas muy curiosas y de momento nadie sabe cómo va a continuar la situación, pero bueno, la intención es seguir haciendo música y seguir pues dando a la gente lo mejor de mí. Роботу пов'язану з музикою, навіть якщо не з музикою, і фінансово теж підтримувати наразі Україну. А що буде завтра, я наразі не знаю, але звичайно, я дуже хочу додому повернутися. Vamos simplemente unos segundos para dar paso a otro tema. Es Wish, es una canción de Navidad, Christmas Music. Unos segundos para ver cómo arranca. Por cierto, que es videoclips, se realiza, es idea de ella mateixa, de Ana. Este es el tema, así comienza Wish. Wow.
just wish to see a little bit of magic snow, to kiss and dance while Christmas with my love. Oh, I wish to hug my mom and tell my sis that all her dreams gonna come. Oh, I just wish all people many reasons to their smiles, to send them to each other despite the miles. Oh, I'm glad you hear my song, so all I wish really cannot be wrong. Close your eyes and be whatever you want. Try to open it inside your heart. Bueno, ahí estaba Wish, Christmas Music. Y para ir ya acabando esta charla, sorprendida, es gratificante ver todas las iniciativas de solidaridad para ayudar a los refugiados, a los ucranianos que siguen allí en su país, desde aquí, desde esta tierra, desde esta comarca. Nunca en mi vida he podido imaginar que este calor humano, este amor, este cariño a las personas que no conoces personalmente pudiese existir. Entonces es muy gratificante también notarlo, y también esto es otro motivo para seguir componiendo y para seguir haciendo de este mundo un lugar mejor. A la próxima composición nos llama y hablamos de su música. Antes de despediros, hablando de esas líneas de solidaridad, de iniciativas, tenemos que hablar de esa, cuando hablamos, todo empezó, en tu caso, Nelia, con un grupo de WhatsApp de pocas personas, 3-4 personas. Luego creaste una página de Facebook, Gandía con Ucrania, hablamos contigo, y ya vas avanzando un poco, ya has creado la Asociación Ucraniana de la SAFOR. Sigues trabajando, Nelia. A ver, cuando me embarqué en este viaje, yo no sabía hasta dónde me iba a llevar, porque simplemente tenía este sentimiento que no puedo quedarme atrás, no puedo dejar esto de lado, tengo que hacer algo. Entonces todo fue bastante espontáneo, y gracias a Dios he encontrado muchísima gente que siente y piensa igual que yo, y la gente se está sumando a nuestra labor. Entonces, claro, lo de la asociación fue un paso necesario para tener un poquito más de visibilidad y poder atraer más personas y ayudar a más personas. Claro. ¿Cómo las personas que lo deseen, cómo pueden contactar contigo, con la asociación? Bueno, realmente Gandía es pequeña, entonces sí. Hoy en día tenemos 4 puntos de recogida. Uno de los más famosos y fáciles de encontrar son Centro de Día Los Brezos, la inmobiliaria Soluciones, y también tenemos un pequeño local en la calle Calderón de la Barca 54, donde no solo recogemos ayuda, sino que también ya repartimos esta ayuda. Pero bueno, otro modo de encontrarnos es contactar con nosotros a través del grupo de Facebook, que se llama Asociación Ucraniana de la SAFOR. Nos podéis escribir comentarios o mensaje directo, y atendemos y respondemos a todos. Perfecto, pues muchísimas gracias, Nelia, por ayudarnos a mantener esta charla, a conocer la realidad, la dura realidad de Ana, y a seguir trabajando con esa Asociación Ucraniana de la SAFOR. Ana Nación Yakuyu, muchas gracias. Muchas y gracias. Mucha suerte, y esperemos que... Quiero que le digas que esperemos que todo esto acabe pronto y bien. Дуже вдячні вам за те, що ви прийшли на це інтерв'ю, і всі дуже сподіваються, що цей конфлікт закінчиться якомога раніше. Gracias. Gracias. Un fuerte abrazo. Pues en nosaltres el punti final és la realitat, la cruda realitat. Volem en Sagrada posar noms i cognoms a aquestes persones que estan fugint d'una injustícia, d'una locura, de una persona como es Vladimir Putin, invadir Ucrania y está provocando realidades como la que acabem de conocer. Moltes de esas familias, de esas personas, están fugint cap a sí, cap a la nuestra comarca, y así les obrim les portes. Gracias por estar ahí. Fins al próximo programa.